De no haver fet res seria una responsabilitat, i tant. Ha estat una irresponsabilitat enorme que durant molts anys ha passat i que no s'ha donat solució. I una irresponsabilitat encara més gran són les manifestacions que jo tampoc vaig a tolerar, i ho vull deixar ben clar, en les que durant les últimes setmanes alguna gent ha posat en qüestió la professionalitat, ha posat en qüestió la capacitat dels mestres i sobretot dels directors i directores de centres educatius de complir la llei, i els ha posat la por al cos i els ha dit que estaven saltant-se les lleis i que els denunciarien si saltaven les lleis, i això no ho anem a tolerar com a màxim responsable de l'educació. L'únic que pense dir dels nostres mestres i professors, dels directors i les directores, és gràcies. Gràcies pel treball que fan. Gràcies per ser tan bons mestres i professors. Gràcies per treballar en les condicions que han treballat en els últims 20 anys. I gràcies per ser unes persones que miren i que posen al centre els seus xiquets i xiquetes. I això sí que no ho anem a tolerar mai. Perquè el que no pot ser és que es facin declaracions per generar espectacle per l'espectacle, i que no respecta els professionals de l'educació, i que s'exposa la por al cos. I això no ho anem a permetre, perquè els responsables de l'educació som nosaltres, els que estem ací, els que formem part de l'equip d'educació, que alguns d'ells avui m'acompanyen ací, que estic molt orgullós de poder treballar amb ells i elles. Perquè som nosaltres responsables, sí, i tant que sí. I perquè si han de fer algun canvi, enviarem les instruccions que facin falta. Per tant, deixen de marejar els mestres i professors de l'escola pública del nostre país. Perquè el que es mereixen, el que es mereixen és gratitud infinita per part de tots els grups parlamentaris i pel conjunt de la societat. I precisament per això no tolerarem que es facin les apreciacions que s'han fet, i sobretot les, com s'ha magnificat i com s'ha intentat posar por al cos del nostre professorat. Per tant, no ho anem a tolerar. Les responsabilitats són nostres, i tant que són nostres. I anem a donar les ordres que siguin oportunes, i no han de fer res fins que nosaltres no donem l'ordre. I els responsables som nosaltres, clar que sí. I ells són persones al servei de persones a qui els agraïm la seva tasca al servei d'un servei públic com és el de l'educació. Que quede ben clar i que vagi això per davant.